Hola a tothom, benvinguts al segon capítol de Lo Caferet. Els gegants són una tradició molt arrelada a Catalunya i Tortosa no és pas una excepció. Hi ha 4 entitats que tenen gegants a la ciutat i en representació d'elles 4 han convidat a 2 entitats molt representatives. Per tant, espero que gaudiu d'aquest capítol i de Tortosa al món, comencem! Bé, i avui, com us ha avançat Jordi, hem convidat a 2 persones per a parlar del món geganter. Marc Centelles, president i cap de colla de la colla gegantera de Tortosa, gràcies i benvingut. A vosaltres per invitar-nos. I Carlos Montesó, president de la colla de tambors i diables Logolafre. Benvingut. President no, secretari. Secretari, perdona. Pues tenia mal entès i me pensava que eres president, Però que m'ha sentit. Bueno, merci per la invitació. A veure, tal com dic, les colles geganteres en moltes ciutats representen diverses coses. Hi ha ciutats en les quals tenim reis, hi ha ciutats en les quals es volen representar els diferents continents. En el cas de Tortosa també té la seva pròpia singularitat perquè té 3 parelles de gegants que representen les 3 cultures que durant molts anys van conviure a la ciutat, la cristiana, la islàmica i la jueva, però a banda té una altra parella de gegants que representen un conte, una llegenda que és molt estimat sobretot pels xiquets de la ciutat. Estem parlant de Rufo i Rubí. Marc, ens pots fer una mica de 5 cèntims sobre la llegenda de Rufo i Rubí? Bueno, jo te l'explicaré com li explicava als meus fills i jo li dia que a Tortosa, en aquells temps, hi havia un rei que tenia una filla que es deia Rubí i que un dia, quan anava pel camp a recollir unes flors, hi havia una bèstia molt ferotge que se la van portar. Aquella bèstia ferotge era una bèstia que tenia cap de drac i cos de tortuga, i era la terrible Cucafera. Llavors el rei va demanar ajuda i va arribar un dia a la ciutat un príncep molt valent que es deia Rufolet. I Rufolet va parlar amb el rei i li va dir: has d'anar al cau de la Cucafera, que està a les faldes del port, a buscar a la meva princesa, la Rubí. I si la salves te podràs casar en ella. I així ho va fer-ho. El Rufolet va agafar la seva espasa i se'n va anar. I mentre es creuava el riu, quan va sortir de Tortosa, sentia allà al fons: ajudeu-me, que m'ofego, si us plau, ajudeu-me. I d'aquella bebeta era un petit elf, un nan, i el va salvar, que es deia Chaco. I Chaco li va dir: Rufolet, on vas? Vaig a salvar a la princesa Rubí, que l'ha raptat la ferotge Cucafera. Diu: jo sé on està a les faldes del port. Diu: allí està la seva cova. Diu: però para compte, que és molt ferotge. Saps què faré? Te donaré un encanteri a la teua espasa per a que pugues salvar-la. I el Rufolet va anar cap a les faldes del port, va entrar a la cova de la ferotge Cucafera i quan va arribar allí sentia el seu soroll a la boca, clac, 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 aquell soroll tan característic. I llavors, què va fer? En 2 cops d'espasa li va tallar les orelles i la cua. I llavors, per art de màgia, la Cucafera es va tornar mansa i tranquil·la. Van baixar de les faldes del port, van sortir de la cova i van arribar a la ciutat. Com van arribar? En cercavila, la Cucafera davant i Rufo i Rubí detrás. I així és com avui en dia els veiem pels carrers de Tortosa. Una història molt bonica, Marc. Els gegants tenen la seva història i també té la seva història els gegants de Logolafre, que es van fer amb motiu del 25è aniversari. En aquest cas sí que m'agradaria, Carlos, que poguessis explicar la història perquè els vostres gegants tenen una particularitat i és que són un homenatge a 2 persones del barri de Remolins. Així és. Com molt bé has dit, l'any 2010 l'entitat feia el 25è aniversari i un dels projectes que des de la Junta i sobretot de tota la gent i socis que en aquell moment estàvem al peu del canyó, que se sol dir, ens vam embarcar en aquest projecte i
qui ho hagués dit, no? que a hores d'ara pues, estarien tan orgullosos. No? En primer lloc, per tindre unes peces que representen el barri, no? El barri de Remolins, que sempre ens estem identificant. En aquest cas, crec que seleccionar pues, dos persones molt estimades. No? En primer lloc, pues, Pepeta la paisana o remellera, que se sol dir o que tothom la coneix, i després Ramon Lobarber, que va ser un dels fundadors, entre altres entitats, de la que nosaltres a dia d'avui representem, que és Logolafre. Per què vau decidir este pas? Perquè vosaltres éreu una colla sobretot orientada al tema del foc, els Diables, crear uns gegants. Bueno, perquè te diria que mos agrada, no? El tema de... Vam primer en colla de diables i bestiari, no? Tens bèstia de foc, quan estàs dins l'agrupació de bestiari pues sempre parles de bèsties festives, que no només tiren foc, sinó que tiren, en aquest cas, són més de protocol o d'àmbit de carrer, i els gegants, i sobretot el barri de Remolins, que com abans comentava el Jordi, vols representar el lloc on pertanys, on ets i demés, a Remolins sabíem que no tenia cap element d'imatgeria festiva que el representés quan en aquest cas ja sigui festes de la Cinta o a les trobades de Tortosa que ja estéssim, vam decidir embarcar-nos en aquest projecte i també fer visible aquestes dos grans figures que hem tingut al nostre barri per a que siguin recordades durant molt de temps. I parlant dels gegants de Tortosa, de la ciutat, 8 parelles de gegants. Ens pots explicar una miqueta cadascun, si tenen algun ball específic, etc. Nosaltres el que tenim a Tortosa, els gegants són 8 gegants, que són 4 parelles, Rufo i Rubí, i Nabil i Zoraida, que els coneixem com els gegants vells de la ciutat, i després les 2 parelles més modernes, que són Caixixer i Bonjoà, gegants jueus, i Cristòfol Despuig i Mariana Curto, que són els gegants cristians del Renaixement. Cada parella té el seu ball de protocol i, de fet, el ball de gegants de la ciutat de Tortosa consta o està format per una melodia que dura entre 7 i 9 minuts i que l'objectiu és que cada figura té el seu ball i la seva partitura, van entrant, fan el seu ball i surt i entra un altre. I l'objectiu és arribar un dia a poder fer este ball sense... Ara mateix, en aquestes dates actuals, el que podem dir és que la colla gegantera pot fer el ball de cristians en Rufo i Rubí, pot fer el ball de jueus en Caixixer i Bonjoà. Estem treballant per aquest any presentar ja el ball dels moros, perquè amb la rehabilitació que es farà del Nabil i de la Zoraida farem la representació del ball dels moros, i també estem treballant ja per en un futur molt proper poder fer el ball dels gegants del Renaixement. Molt bé, perquè Nabil i Zoraida tenen una història com a gegants una miqueta convulsa, no? Sí. Van néixer d'una manera, no? Pots explicar 5 cèntims? A veure, exactament què vols que t'expliqui? Van néixer com una parella diferent, van ser convertits... Vale. Nabil i Zoraida, és a dir, durant la Guerra Civil els gegants originals de Tortosa van ser destruïts. Llavors l'Ajuntament el que va fer va ser comprar una parella de gegants per a convertir-los en els gegants de la ciutat. Però en aquells moments la població no li va agradar aquells gegants, perquè ells sabien i li agradaven molt més les figures i tenien el record de les figures antigues que havien tingut de Tortosa. I el que van aconseguir va ser que l'Ajuntament aquestes figures que havia aconseguit, convertir-les en el que actualment coneixem com els gegants moros i aconseguir una nova parella de gegants, que és la que coneixem com a Rufo i Rubí, com a gegants cristians. I aquesta és la història que és... Nabil i Zoraida realment són els gegants que van substituir a Rufo i Rubí quan la Guerra Civil i que perquè la vila o el poble de Tortosa no els va considerar suficientment bonics com per a representar a Rufo i Rubí, se van convertir en els gegants moros de la ciutat. Molt bé, perfecte. Ara aturarem un moment la conversa i us convidem a veure un vídeo d'una de les modistes que ha vestit els gegants, que és Pilar Araujo. Poder fer de la teva ciutat, que de joveneta ja t'agradaven els que hi havia, això te dona
te dona moltíssima alegria, per lo menys a mi, professionalment, i a més és que és una cosa que en 50 anys potser no se'n fan uns de gegants, i aquells sí que es van fer, saps? I clar, per a mi va ser la cosa que més m'ha donat satisfacció de la feina que he fet. Després de començar a fer els primers i els vestits dels altres 6 que hi havia, això va fomentar que la gent tingués un cuquet i es va anar fent més i més gran, i n'han fet uns de preciosos, de gent de Remolins, com Pepe Talagerra, Pepe Talagerra no, perdona, la Peixana, i allò és molt bonic. Després n'han fet de més menuts i n'han fet per afició alguns que són diferents. Això, per a mi, una ciutat creix en això. Creix perquè a nosaltres ens agrada molt la festa que fem. I aquesta festa dona més, cada dia la pren més empenta, si fan coses noves i donen il·lusió a la gent. Els meus fills, per exemple, eren de jugar al carrer, encara, de jugar, de sortir en colla. Gràcies a Déu n'hi ha que van molt al futbol i fan deport, i això ha millorat moltíssim també. Però per a mi és important que hi hagi festes de carrer, que hi hagi alegria i ganes de sortir. La ciutat creix en això, que són la joventut la que la puja. Ara sentim a Pilar, Carlos, les entitats de cultura popular teniu un paper molt important en la dinamització de la ciutat, en totes les festes i trobades que feu, no? Així és. I bueno, avui toca parlar de gegants, no? Podria parlar d'altres àmbits, però centrant-me en el tema dels gegants, efectivament, nosaltres hem crescut també, és a dir, tampoc abans estàvem molt centrats només en el que és el món del foc, però al treballar la part també de geganters ha permès que gent que potser no, en aquest cas no s'hi veia dins de la colla, dins del grup, dins l'entitat, hi tingui cabuda. Sense anar més lluny, l'any 2010 va ser quan vam, en aquest cas a Tallers Gaví, vam fer el projecte dels 2 gegants, però l'any 2012 ja vam fer uns nanos o capgrossos, el Gol i Golafred, aquí en aquest cas un escultor local, Joan Iniesta, i també ha permès agafar joventut, el que deia ara, en aquest cas Pilar, dinamitzar. És el nostre objectiu, especialment al barri de Remolins, i ara estem desplaçats també al barri de Freries, però és ser un centre de captació, o més que de captació, d'acollida del jovent i no tan jovent, que l'objectiu és passar-ho bé i a la vegada, si fem tots els temes com en aquest cas culturals, tradicionals i representatius de la ciutat, més que més, perquè estan passats, sense anar més lluny, sortides n'han fet unes quantes en tema de gegants, i això permet que, per exemple, festes del barri de Remolins, les sortides que fem, puguem vindre les colles al barri, tornar-nos la sortida i fer la trobada que nosaltres normalment fem cada 2 anys, i dona festa i alegria al barri com a tal. Tot i que la colla gegantera de Tortosa és, cometes, relativament recent, per tot això com l'ha anat explicant, realment la cultura gegantera a la ciutat va agafar molta embranzida. La prova d'això és que el 2021 Tortosa va ser ciutat gegantera. Suposo que hi ha un abans i un després de tot això. Com va viure la colla gegantera aquesta fita? Com tu molt bé dius, va hi haure un abans i un després a Ciutat Gegantera. La colla érem d'una manera que portàvem gegants, sabíem ballar, sabíem preparar-nos, però no teníem aquesta mentalitat de practicar, de treure passos, de voler millorar i fer coses diferents. Simplement agafaves els gegants i ballaves. No hi havia una correlació entre els moviments del gegant o de la geganta. I quan vam ser ciutat gegantera, gràcies al cos de monitors de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya que van baixar a ensenyar-nos a enfaixar-nos, a ensenyar-nos a ballar, a ensenyar-nos a agafar els gegants, vam poder fer el que va ser el ball d'aniversari, que va ser, per a mi és el ball més complicat que un geganter pot ballar, així de clar, i que una vegada treus en aquell ball és molt fàcil poder crear balls, poder crear passos, poder crear coreografies. I el grup te segueix en aquest sentit. I va ser el que dius tu, un abans i un després, de la mentalitat.
tant de balladors, portadors, músics. Abans sortíem en cercavila i els gegants no interactuaven entre ells. Avançaven un, però ara no. Ara ballen en cercavila i no té res que veure a el que fèiem abans de Ciutat Gegantera. Recordem la Ciutat Gegantera Sí. del 2021. El Baix Ebre va ser també durant 3 dies Ciutat Gegantera, el títol que concedeix anualment l'agrupació de colles geganteres de Catalunya i que va celebrar els seus dies grans aquest cap de setmana, on es van celebrar multitud d'actes geganters des de divendres, on van engegar els actes amb la trobada de colles i la mostra de balls de colles locals amb figures. I avui era la festa grossa de totes les colles geganteres que han volgut participar d'arreu de Catalunya. Més de 50 colles, més de 1.000 persones que són participants, a part de tot el públic assistent. És la festa més gran dins del món geganter anualment. Dissabte va ser el torn del pregó de Tortosa com a 33a Ciutat Gegantera, la inauguració del monument commemoratiu i el bateig de 2 gegantins, a més de gaudir de fins a 3 concerts de música tradicional i d'habaneres. Ara ja som Ciutat Gegantera de Catalunya, acabem de rebre este relleu de Castellbisbal. Estem molt contents, molt orgullosos de poder estar al llarg de tot un any siguent Ciutat Gegantera de Catalunya, després d'un cap de setmana intens de moltíssims actes, de molta activitat gegantera, de tindre gegants d'arreu dels països catalans. Ara custodiarem els gegants de l'agrupació de colles. Els actes es van tancar diumenge amb 2 passes de mostra de ball de gegants al Parc Teodoro González i amb l'acte de traspàs del títol de Ciutat Gegantera a la capital del Baix Ebre. Un cap de setmana gegant en totes les lletres a la ciutat de Tortosa. Marc, has comentat que això va suposar un abans i un després, la Ciutat Gegantera. Suposo que també tindré les rèpliques de Rufo i Rubí, no? No, no hi ha color, no hi ha color. És a dir, nosaltres, la colla gegantera, durant l'any sortim moltes vegades fora de la ciutat. I, com sabeu, tenim 4 parelles, no? Per desgràcia, els gegants vells, Nabil i Zoraida, Rufo i Rubí, no poden ser transportats fora de la ciutat perquè no estan en les condicions per a poder-ho fer. Pots provocar un deterioro de la figura. I on sempre acaba sortint en els gegants jueus o en els gegants del Renaixement, que també són elegants però no són les figures teues de la ciutat, el que més representa la ciutat. Clar, tindre les rèpliques de Rufo i Rubí representa 2 coses. Primer, que pots exportar fora de la població el que és la llegenda de Rufo i Rubí, que són els símbols de la ciutat, i després, independentment, el tema del pes de les figures. Actualment, els gegants originals estan a l'Ajuntament, només els traiem el diumenge de la cinta, és l'únic dia que els traiem, i estem parlant que són figures que en els vestits actuals i tal com estan, tot i que estan restaurades, estan sobre els 90 quilos de pes. En canvi, les rèpliques me n'anem sobre els 50-60 quilos. Els moviments, el que és el transport, la càrrega sobre les persones que els porten, no té res que veure. És un canvi a millor i a una qualitat a nivell de potenciar el que representa la colla gegantera de poder portar les figures de la ciutat fora de Tortosa. Carlos, abans has comentat que a l'Ogolafre feu moltes més coses també que no sigui per la de gegants. Si vols fer una mica de 5 cèntims del que feu, en què esteu pensant ara en aquest moment? Bueno, jo te podria explicar les diferents àrees d'activitat que toquem a l'entitat. Així ràpidament, el tema de Diables ja ho hem comentat, de la part de la percussió, que és la que fa l'acompanyament dels Diables. Vam formar el grup, en aquest cas, el grup de geganters, però clar, ens feia falta també l'acompanyament musical. L'any 2015 també vam formar el grup de dolçainers, juntament amb els capgrossos. Per tant, també tenim ja el grup propi i que podem anar on sigui. A Setmana Santa també tenim el grup que permet la banda de tambors i cornetes per a Setmana Santa, que estem agermanats en l'agrupació de les 5 llagues. A la Festa del Renaixement també participem activament, la fanfàrria de la Vegueria, que anem, com es podeu veure, tots els dies pel carrer i fora d'ell també. L'any que ve feu 40 anys, no? Això t'anava a explicar ara. L'any que ve... T'he avançat. Suposo que preparareu alguna cosa, segur. Sí, i va relacionat amb el que estem parlant avui. Vull dir que
sí que és cert que quan vam fer el 25 aniversari vam decidir fer figures representatives del barri de Remolins perquè tothom que anés a veure qualsevol trobada se sentís identificat que Remolins també està a les trobades, al igual que està Tortosa i demés, però enguany, com moltes de les colles d'aquí de la ciutat han estat fent, en aquest cas Et i Aina de la colla 4+1 que fan, han fet gegants representatius d'on venen ells, d'on són. Colla jove, exactament el mateix, en Cinta i tal. No em vull deixar ningú, però la nostra intenció en guanyar per a fer el 40è aniversari és intentar, estem treballant el dia d'avui, esperem que tot surti bé i poguéssim arribar-hi, però estem intentant representar el que és el Ball de Diables d'aquí de Tortosa, en aquest cas, en gegants. Molt xulo. Iniciativa molt xula. Una altra de les parts, hem parlat abans de la modista, dels vestits, però un altre no menys complicat és el tema de pentinar els gegants. I ara us convido a que escoltéssim a Juanjo Castells, que és un dels perruquers dels gegants. La veritat és que es va ficar en contacte amb nosaltres l'Ajuntament de Tortosa i ho vam fer entre jo i una companya que és d'un altre saló d'aquí de Tortosa, de Ginata Fabà, i ho vam fer entre els dos perquè era una feina important, perquè van arribar els gegants i sense cap forma, les perruques eren perruques llargues i se'ls havia de donar la forma que en aquell moment ens van dir que havia de portar un rigor històric, ens van donar uns bocetos i unes coses, i a partir d'aquí vam estar fent-ho, que en aquella època els gegants estaven a l'Ajuntament de Tortosa, el que era la sala on hi ha el vitrall, aquells estaven exposats allí i allí ho vam fer. Per les nits anàvem allí i vam fer els gegants allí. La que més joc ha donat sempre ha sigut la Mariana, perquè clar, és la que portava la gran melena aquella amb tirabussons, si vos recordeu, i després hem tingut que anar adaptant-nos al deteriorament d'aquella perruca perquè no és de cabell natural al 100% i per tant això al cap del temps és un cabell acrílic que s'ha tingut que fer i per això ara des de fa uns anys cap aquí que porta diferents recollits sempre mirant el rigor històric i el vestuari que porta i que s'adapti una mica, no li podem fer una cosa ultramoderna al gegant, saps? I ens hem anat adaptant a fer-li recollits sobre el que tenim ara. Castells, pront sembla que farem, vam obrir el primer saló el 1930, imagina, pront farà uns 100 anys que està obert a la ciutat de Tortosa la peluqueria aquesta. Jo sóc la tercera generació ja de perruquers, i el que també les va pentinar va ser el meu avi. Tot un negoci expert i amb els gegants en les millors mans, està clar. Sí. Marc, parlem una mica de calendari. Quan podem disfrutar, quan podem gaudir dels gegants? Quan pots recomanar a un visitant que vingués? Quan pot disfrutar dels gegants de Tortosa? Els gegants de Tortosa surten sempre a totes les activitats de folklore popular que es fan a la ciutat. Per tant, festes majors, corpus, festa del Renaixement, i després, anualment, realitzem el que és la trobada gegantera de la ciutat, on invitem sempre a totes les colles locals, això és sempre, les colles locals sempre estan invitades, i després totes les colles en les quals nosaltres fem intercanvi també dins el mateix any. Entonces estem parlant sempre que entre unes 15 i 20 colles geganteres són les que portem a la ciutat. En aquest cas, este 2025, la trobada la farem el 31 d'agost, que és el diumenge ja festes majors de la Cinta, el dia anterior han fet la presentació de Pubilles i el dia 31 d'agost farem la trobada. I si veniu al parc o a la plaça de l'Ajuntament, que és on arrencarem, allí sortirem. Molt bé. Carlos? Te podria dir que la nostra agenda és molt similar. Per tant, he d'afegir també que al barri de Remolins també solem sortir a tots els actes que són més protocolaris de festes de barri. Ofrenda, la part de quan se fa la diumenge
pel matí quan se fa la missa, no la Santa Rosa, i al final també quan totes les poblacions que tenim cert vincle i que fem els intercanvis per a després cada 2 anys poder fer una trobada també de gran, com se mereix Remolins, en aquest cas, que tinguem mínim 12-15 parelles de gegants i capgrossos també. Molt bé. El món geganter és un món molt de tradició familiar, els xiquets, sobretot, xiquets i xiquetes, són els que més s'apropen. M'agradaria que poguéssiu explicar alguna anècdota que tinguéssiu en alguna trobada, en alguna que haguéssiu fet. Bueno, jo crec que veure gegants i capgrossos, sobretot, al jovent o als xiquets los deixa, és a dir, encantats. Però una anècdota que puc explicar en un molt bon sabor de boca ha sigut d'aquestes últimes festes de Remolins. Vam fer una prova de penyes de fer ballar los capgrossos o nanos. Que xulo. I el jurat del ball van ser un representant de cada una de les colles que va participar a la trobada. Va sortir tothom molt content i a la vegada ens va donar idees de les penyes, com és el circuit de penyes de festes de Remolins puntuava, doncs me'n vam anar en més d'una molt bona idea. O sigui que te sorprèn la gent a vegades sense donar-te en compte de la creativitat que té. Marc, segur que en tens alguna també. Bueno, nosaltres quan anem fora, i a casa també, però per exemple, com a anècdota, me quedo en que és curiós que quan portem els gegantons o els capgrossos fora de Tortosa, a Tortosa també passa, però sobretot fora te trobes altres colles que porten xiquets que porten els gegants. I al igual que quan un adult vol provar un gegant d'una altra colla, els xiquets també volen provar els gegantons que portes. I és molt bonic veure que entre ells s'entenen i que es parlen i, ostres, pesa més que el nostre o pesa menys que el nostre o s'adapta millor o va més compensat. Les mateixes converses que tenim els grans les tenen els minuts. I això és el que enriqueix al final l'entitat i que és el que acaba fent gran, perquè el futur són ells. Projectes de futur, idees, desenvolupaments? Nosaltres el projecte més gros que tenim en vista és primer aconseguir fer el ball de 4, que és l'objectiu que tenim, és l'objectiu que ens ha marcat l'actual Junta, és fer ja que Tortosa pugui gaudir per primera vegada del ball de 4 i principalment això. Després, altres projectes n'hi ha sempre, però el més gros ara mateix és això. Carlos? Bueno, jo crec que un projecte més il·lusionador, ja m'he avançat, us he dit el motiu del 40 aniversari, però sí també m'agradaria recordar que com al 25 aniversari vam tindre l'apadrinatge de les colles de Tivissa i de Colla Jove d'aquí de Tortosa també, que ells van ser els que ens van, com parlàvem de balls, és molt important el tipus de música, de toc, per a tindre el ball dels gegants. Això serà també una elecció de cara a la propera presentació i tindrem el repte de seguir estant a l'altura, perquè com molt bé dia Marc abans, com més saps, més veus que no saps. I és com tot, sempre veus coses a millorar, a perfeccionar i sobretot la creativitat, que en aquest món no val tot perquè hem de tenir un cert rigor, però dins de l'encaix hem d'intentar cada un tindre la seva casuística, tindre el seu tret diferencial. Aprendre i millorar constant. Molt bé. Carlos, Marc, ho haurem de deixar aquí. Moltes gràcies per acceptar la invitació i per fer-nos conèixer una mica més este món geganter. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I fins aquí el segon capítol de Lo Caferet. Esperem que us hagi agradat i us emplacem pel pròxim caferet. Recordeu que ens podeu seguir a YouTube, ens podeu seguir per iVoox, ens podeu seguir per Spotify i estem a totes les xarxes socials, com pot ser Facebook, Instagram, Twitter, i també estem a TikTok. Doncs vinga, fins al proper caferet i molt bé, adeu-siau.